Benvingudes, benvingudes, benvinguts. Anem a començar el Consell de Barri de Font de la Guatlla. Comencem una mica fora de temps, però comencem. El primer punt que hi ha de l'acte de la convocatòria és aprovació de l'acte anterior. Jo tinc tot un sí. De l'acte anterior? El dia 1 de març vaig venir al Consell de Barri, però era setmana... Un micro, sisplau. No, no. Jo tinc dos ensitos, el dia vaig venir el 2 de març, l'últim Consell de Barri, perdó, l'últim Consell de Barri, amb el nom de Josefa vaig fer dues preguntes, amb tres preguntes. La primera, un encís, la regidora ho va aclarir, i l'altra va donar per aprovar. Em dic Josep, bueno, aquí surt un Josep, però tothom em coneix, però si no la vol dir la vora. Tothom em coneix, però si no la vol dir la vora. Jo li demanaria a la regidora si em deixa fer un encís amb vostè i felicitar el gerent del districte, que és la primera vegada que veig el Consell de Barri de la Guàrdia, i crec que és positiu, que ell encara no li correspongui, però que s'entén una mica dels collons, dels... Bé, com funciona la Guàrdia? Jo sempre li dic, a mi el que passa en el districte és el seu problema. Jo soc de la Guàrdia i del districte Sant Joan. Crec que he parlat clar. Molt bé. I a vostè voldria dir-li, jo me n'entén que els Consells de Barri, de les audiències públiques i tot, perquè em van ensenyar al districte com ho tenia d'agafar a l'internet. Sí. No sou molt d'allò. La meva sorpresa és que el dia 27 el senyor conseller li va dir a vostè per mi quan es faria un Consell de Barri. No li va respondre i el dia 28 ho van posar a la pàgina web. Posar els papers al barri, això qui es preocupa? L'associació de veïns, el districte, qui es preocupa? Vull dir, per comunicar al país que hi ha un Consell de Barri, això qui ho porta? Vostè com a president de l'associació de veïns? El districte, el tema de comunicació, o qui ho porta? Ara li contestarà. No, contestarà vostè, no, perquè la pregunta li faig a vostè. Bé. Amb el president de l'associació de veïns. Nosaltres no ho posem. Llavors, vostès no ho porten. No. Llavors, jo com que demà vaig en una audiència pública, un dels temes posaré a l'ordre del dia aquest. Senyor Josep, em permet un segon? Sí. Aquí tenim el conseller tècnic, que ell li donarà una contesta idònia i així tindrà per avançat la seva pregunta. Bé, jo li responc. El Consell Tècnic ha hagut un problema amb una convocatòria d'audiència pública en 48 hores, però jo quan vaig als puestos no parlo perquè no toca el tema. Demà hi ha una audiència pública i ja està. És cert que a l'audiència pública jo vaig posar el tema del 37, de la ludoteca i de les zones de places que es farien amb una rehabilitació del carrer Lliure amb Sant Frictor. Jo com que jo ja tinc l'acte perquè surto a la pàgina 11, ni que fos el Rajoy, si me n'entén de tot, el senyor conseller i la senyora regidora, com a responsable del Consell de Barri, i el senyor Gaudera, però per un altre cantó, ja m'han contestat, jo ja tinc l'acte del 4 de març, i el senyor Ferrer té una instància meva, com el vicepresident del districte i el secretari del districte, convocar una cita prèvia perquè m'aclareixi els dos punts que vull posar jo. Ah, que m'explico? Sí, molt bé. Però llavors jo vull és això. Quedem així? Quedem així. Bé, bueno, els dos punts que... Bueno, els dos punts... No toca, els dos punts. Els dos punts del dia. Perdó. El número 37, el 37. Jo tinc la cara. Sí, però em sembla que s'està... Vostè... No, és que s'està demanant a l'ordre del dia. Són de l'acte per aprovar. Els dos punts són de l'acte per aprovar. Jo aquí m'ho deixant equivocat. A fer l'acte ha hagut una petita... Com se'n diu? S'ha equivocat.
algú a fer l'acte. Diu que el 37 es queda al barri, però fins a marxo, jo crec que és fins al clínic. Això és el que jo vull, que és el que tenia d'aclarir amb el conseller tècnic a l'hora. I de l'hora, no surt que, segons van dir aquí, la cosa d'indivi amb el sector, ha fet la remodelació, es perdien 11 places de barri. Això també és un tema que el senyor Ferrer, com a tècnic, són els dos punts que tenim que aclarir. I per la biblioteca, dono les gràcies a l'equip, al senyor Deusedes, al senyor Ferrer i a la senyora regidora, que al final, potser els meus nens, quan vinguin, i els fills, tindrem una biblioteca pels nens que tenen. No ho farem, ho posa a part, que ja s'està buscant un cap. Per mi, aquests dos punts, si vosaltres veieu que el senyor Ferrer té el que me'l té de contestar, perquè hi ha una cita prèvia amb ell, l'altre són per aprovar. Molt bé. Alguna altra cosa? Alguna altra cosa de rectificació de l'acte? Bé, bona tarda. No l'he acabat, jo només havia parlat per aprovar. Ho ha dit, no m'importa. Ho ha dit, no m'importa. Bé, llavors... Bé, sisplau. Sisplau. Una cosa, donem per aprovada l'acte i passarem al punt següent. Informació sobre el barri de la Font de la Guàrdia. Com sempre, Bertillo. Total. Gràcies, Lluís. Molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvinguda. Sí, algunes informacions. Volíem fer un repàs de les propostes de millora de la Font de la Guàrdia del Turó, que ara veig que ja... Ja estem tots i totes i podem també compartir-ho aquí entre els veïns que hem estat treballant. Hi havia un parell de temes també que havien sortit a l'anterior Consell de Barri. Ara estàvem comentant, de fet crec que no sé si era la Maria Àngels, que havia fet l'esment sobre el col·lectiu romanès del Parc de Font Florida, que els informes que ens havien arribat sobre un assentament, no sé si està aquí la veïna, òbviament no s'ha d'identificar, però ara parlàvem amb el tècnic del barri sobre uns informes que ens havien arribat que començava a desaparèixer o que no estava aquest col·lectiu. La veïna ens comenta que hi ha una incidència i que per tant l'informe que teníem de Guàrdia Urbana Comunitària potser no era o no estava actualitzat. En tot cas sí que hem estat actuant durant aquest temps amb el col·lectiu i el que hem quedat ara és agafar les dades per tal de demà apropar-nos, fer una intervenció tant amb l'equip del districte com amb Guàrdia Urbana i en tot cas estan millor, sí, n'hi ha diverses paraules, però si us sembla, acabo, si t'explica aquí Guàrdia Urbana Comunitària de Maria Àngels, us sembla bé que acabi, que són quatre cosetes? No, no li sembla bé, si vol parlar, no li sembla bé. A veure, és que no soc, perdó, no soc la Maria Àngels, no sé qui és la Maria Àngels, com veig que no hi ha... Perdó, soc l'Eura Martínez, que soc del barri, tota la vida... Llavors donem-hi per agafar acte. Avui no estem molt embrassats, eh? No sé si és la que no... Bueno, molts d'aquí... Sí que em coneixeu. Algú? Com agafa el nom? Soc del barri, perdó. Soc del barri, de tota la vida nascut aquí. I vivia aquí al carrer Baix, que van llançar les cases. I ara visc al carrer Font Florida, bueno, part de la Font Florida, el Gran Via 192. He vist que en el seu dia algú va fer una queixa d'un assentament. A veure, jo estic justament sobre d'aquest assentament, és a Gran Via 192, a la porxada, que ara hem arribat a través del districte. Aquesta edat d'això, aquesta porxada, aquesta porxada d'assentament fa més de 4 anys que estan, dorma, cuina, s'emborratxa, els matalassos estan dintre dels contenidors, de la brossa, està ple de bitxos, no se neteja com se té que netejar i per allà passen molts avis també, a part de la gent que ve del supermercat. Sí que, a veure, aquest assentament no està... ha estat sempre, continua estant, i sí que diria, sisplau, que anireu de prendre les mesures perquè és una mica vergonyós pel barri tan maco que tenim i el parc tan maco que tenim de Font Florida. Molta gent va treballar en l'empresa que tenim allà al costat, que és la que es comenta, i donar molt mala imatge d'aquest barri,
sisplau, hauríeu de fer alguna cosa perquè aquesta gent no estigui... Ah, per cert, jo he anat als serveis socials diverses vegades, se les ha ofert una vivenda i no la volen. Són gent que no se volen integrar. A part, se les porta menjar últimament de la Creu Roja, però estan llançant al parc, està ple de coloms i de lloros, que també està... És sol sonic, jo no soc aquesta senyora, soc una altra que no vull canviar el barri, sisplau, us demano que pregueu alguna mesura amb aquesta gent. Gràcies. Gràcies. I perdoneu per haver... Res, doncs ja que m'interrompo, potser tenim el Raül, que és agent de policia en proximitat, i potser ens pot actualitzar. No sé si estàvem parlant del mateix cas que era Mariana. Bona tarda a tothom. I en principi, per tant, per hora abans, i ella, l'ubicació és davant del bon preu. És a dir, no és el parc de Font Florida. El parc de Font Florida, possiblement hi hagi un altre grup, però el lloc on ubica Aurora és al davant del seu portal, en principi està al costat del bon preu, que són 5 romanesos que van fer un correu al gerent, a part amb l'intendent, i li vaig fer la prospecció de la zona franca, i al mòbil tinc les filiacions d'aquestes persones. És a dir, com diu la senyora Aurora, porten 5 anys visquent allà, no es volen vincular, és un problema de ciutat, no és de Font de la Guàrdia, sinó de tota Barcelona, i aleshores hi ha que buscar unes altres eines. Jo puc anar una nit allà per l'envest, de bon rotllo, com a persona, i comentar-los que hi ha una obligació. El problema que estic a la senyora Aurora és que fan el menjar, és a dir, que estan amb fons i amb gas, i clar, doncs hi ha el perill que hi ha matalassos, fan beguts, i bueno, doncs és un tema de treballar bé i treball intensiu. No sé si té que intervindre a serveis socials o quina persona amb aquest tema, o crear un gabinet a nivell Barcelona per primer diligència i que ho parli i ho tingui. Però Guàrdia Urbana, jo he comentat que podem anar allà, parlar amb ells, intentar canviar l'ubicació, però porten 5 anys al mateix lloc, que és la seva casa, em permeta. I clar, els veïns estan cansats i és aquesta la problemàtica. A part de construïda, la senyora Maria no està aquí avui, però es queixava del parc de Font Florida que ja viu al davant, que era l'altra intervenció. I bueno, ella està a matisar. Gràcies, Raül. Entenc que són llavors dos casos. El primer estaria solventat i llavors l'informe sí que estaria, que dèiem amb el Josep Quadres, ja estaria solventat. En tot cas, validem una diada demà i aquest ho podem fer a la ciutat amb serveis socials. Segur que ja han fet alguna intervenció. Si no s'han volgut clicar, doncs intentem posar més esforços. Bueno, prenem nota d'aquest tema i agrair a l'Aurora també la intervenció. La senyora Badru, que comentava el tema de la ludoteca, que estàvem buscant l'espai, faig una mica de repàs, però són temes més de llarga durada. Si algú té ment i coneix algun espai, la veritat és que Font de la Guanya no està fent trobar locals, ens hem concentrat en uns espais i estem insistint, però si n'hi hagués alguna alternativa o algú té idees, també són benvingudes. Bueno, l'Àlex amb la presentació del document, que potser ara explica amb més detall a l'Albert i li dono la paraula. Encara estem pendents insistint a paisatge urbà per tema de la pèrgola, que comentava la Norma Lucero. Sabeu que no és un tema que depengui del districte, estem fent pressió, l'obra encara s'ha de licitar i estem fent pressió bàsicament perquè no es converteixi en un espai degradat i perquè poden sortir altres propostes i nosaltres enteníem doncs, que aquesta era la més positiva pel barri. A la comissió de seguiment hi ha diferents espais que ens hem estat trobant, òbviament surt i entenem perfectament les molèsties per soroll del poble espanyol, les actes que hi ha també a l'Avinguda Maria Cristina. Comentar doncs, que portem uns mesos fent un treball intern de recuperar tant la concessió que tenim amb el poble espanyol, sabeu, i això ho hem dit moltes vegades, aquestes concessions a llarga durada òbviament són comprensibles perquè s'ha de fer una inversió de temps, una inversió de diners molt elevada, però tenen molts inconvenients i això és una de les coses que jo m'he trobat amb el poble espanyol. Són concessions a 2036, amples, amb una sèrie d'activitats permeses i després doncs, algunes llicències que també són a llarg termini que porten molts anys treballant. Igualment, nosaltres hem recuperat tant la concessió com les diferents llicències per fer una interpretació restrictiva d'aquestes llicències. En el treball intern que hem fet, doncs, també avui ens acompanya el gerent, justament perquè portem unes setmanes molt intensives,
perquè ens hem reunit amb el poble espanyol per dir-los que la deriva que ha agafat el poble espanyol en els últims anys no, diguem-ne, no respon al que entenem nosaltres que ha de ser el poble espanyol i per tant molt més activitats culturals, alguna recreativa, però que s'ha convertit en un espai on la majoria d'activitats que es fan són sorolloses, són de nit, n'hi ha moltes festes de format electrònic. Els hem dit que de cara al 2018 no entenem que aquestes siguin i per tant agafant-nos aquest estudi intern que hem fet, que hem estat mesos de treball també amb serveis tècnics i ciències i jurídic, nosaltres entenem la nostra interpretació ara mateix d'aquest ajuntament és que no s'estan complint l'esperit d'aquesta llicència i per tant ens hem reunit amb el poble espanyol per dir-los que la nostra interpretació a partir d'ara serà restrictiva i per tant entenem que no tenen llicència per fer determinades festes, no? Sobretot aquelles que tenen un major impacte en el veïnat. Us podeu imaginar que les reunions amb el poble espanyol són complicades. Jo crec que ja hem agafat un posicionament molt ferm d'aturar gran part de les activitats que s'estan fent en el poble espanyol. Pensem que tenim raons en base a l'estudi de llicències i ens hem posat al costat del veïnat, que jo crec que és el que ens tocava fer com a districte. Òbviament cadascú juga el seu paper. Ells tenen, tenen una concessió, volen explotar i volen fer un munt d'activitats i nosaltres entenem que la majoria de les activitats que s'estan fent no estan dins d'aquest marc d'acord que tenim amb l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, us volia informar, encara no ho hem fet enlloc, però justament avui teníem el Consell de Barri, crec que és l'espai on també rebem la majoria de queixes i això ho traslladem al poble espanyol, però ara sí ja ho hem traslladat amb una proposta clara, una lectura de les llicències molt restrictiva i fent aquesta revisió jo crec que tenim moltes oportunitats de tallar d'alguna manera la quantitat d'activitats que s'estan fent i per tant ens hem posat bastant en sèrio en aquest tema ara que ja tenim els informes interns per intentar aturar doncs, la quantitat de molèsties que està patint aquest barri i el patiment dels veïns que estan, bueno, que us ens expliquen, no? Que ens feu arribar a cada consell de barri. Si voleu, després parlem, òbviament, d'aquest tema i de com ens hem plantejat i de més. També dir, avui ens comentava serveis tècnics, que probablement abans del següent Consell de Barri ja tindrem el semàfor de Ferrer Guàrdia, Moragos. Era molt clar, vam posar un... com et diu l'intermitent en el... Sí, una cara, no té un nom. Un radar d'aquests itinerants, radar pedagògic és el nom, es veia que hi havia un excés de velocitat tremendo, Moragos ens semblava una bona ubicació per aturar doncs, aquestes velocitats i donar seguretat també a l'última part de Ferrer i Guàrdia per on passen molts vianants, i per tant aquesta és una cosa que ja tindrem aviat. Seguim treballant en parcs i jardins i ecologia urbana per tema del micro de l'espai de la zona de jocs infantils, no està sent fàcil perquè ells ja teníem tancat un calendari i un pressupost, llavors ara està el tema del manteniment, de qui es pot encarregar i seguim treballant amb ells. Esperem que en sortim amb una valoració positiva per part de l'ecologia urbana. I després comentar també presentar el Xavier Martí, que jo crec que tindrà un paper important aquí en el barri. Hem aconseguit una plaça per treballar amb la directora de la muntanya de Montjuïc i el Xavier doncs, ha guanyat un concurs de manera transparent dins de l'Ajuntament. El procés d'obrir places, fer convocatòria, us podeu imaginar que també ha trigat una mica, però ara ja el tenim. Està treballant una mica la metodologia de com elaborar aquest pla director de la muntanya de Montjuïc. Molts grups, i aquí el Partit Popular entre ells, ens havien demanat convocar la comissió de governança de la muntanya doncs per després de la modificació de planejament tenir un pla director o també activitats com el poble espanyol, com les tantíssimes activitats que té la muntanya, pugui tenir una regulació on puguem fer un enfocament de la muntanya de Montjuïc pels barris de Montjuïc, recuperar aquest esperit que ha tingut la muntanya molts anys i que en els últims anys doncs, s'ha anat perdent per una acumulació d'activitats que ara ens costa moltíssim. Bueno, ja heu vist, ens han criticat per treure activitat al cinema a la fresca, els ral·lis també han sortit, bueno, cada vegada que intentem retirar una activitat doncs és una crítica i és molt complicat, hi ha molts actors amb molts interessos. A
El pla director ens pot donar també un marc per agafar-nos, que fem de manera consensuada i on veïns i veïnes també tingueu un paper important, i per això és important també que el Xavier sigui la referència que tingueu en aquest procés d'elaboració, i aviat, doncs, abans d'acabar l'any, puguem convocar aquesta comissió per explicar-vos quina és la proposta de procés d'elaboració. I fem els punts del turó de Font de la Guanya per acabar aquest punt. I després anem a tot. Hay tres puntos que fueron solicitados por la red de entrevistas de Font de la Guaya en el crucero de seguimiento. Tres puntos específicos que nosotros hicimos de que estuvieran en el retorno informativo de hoy, y el señor consejero me dijo personalmente, y los del comité de seguimiento lo saben, que esos tres retornos iban a ser informados hoy. Simplemente, supongo que deben ser prohibidos, pero yo entiendo que los acuerdos en las comisiones de seguimiento tenemos que preparar, primero. Los tres puntos concretos eran información sobre el estado del bus de Parma, información sobre el estado del espacio para quien gana, que pidió María Pensionista. Nosotros lo pedimos como un espacio como es multi, que incluya la biblioteca si es posible, y servicios de aquí no hay, y una información sobre cuál va a ser el estado del espacio Magoria a raíz de la remodelación y de la compra por parte del ayuntamiento de todo el espacio Cambario, que incluye el espacio Magoria. Perdón, me parece que ya has dado la explicación sobre el terreno. Después, cuando llegue el momento, en ruegos y preguntas, podrás ampliarlo. No, es para seguir un orden. A ver, los acuerdos son los acuerdos. Si no, ¿para qué vamos a la Comisión de Seguimiento? La Comisión de Seguimiento es un órgano del Consejo de Paz. Sí. Estamos ahí haciendo reuniones, trabajando por los temas. Y os recuerdo que la Comisión de Seguimiento es la que determina el orden del día. Sí, claro. Y en el orden del día, sí, como había una propuesta específica, esa propuesta, según el consejero, estaba incluida en el informe de la regidora y va a dar hoy. Es que te has adelantado. No, porque ella acaba de decir que hablábamos de lo de lo del turó y se acababa. Bueno, ahora le tocaba al conseller, al conseller de Vale, que es el que tenía de dar explicaciones a la segunda parte. Pasamos al conseller. Jo explicaré el tema dels 22 punts del turó i els punts que explicava l'Ignacio. Intento fer les coses bé, però a mi és bastant complicat explicar alguna cosa quan encara no he fet ús de la paraula. No habíamos sacado el punto 1 y en la comisión de seguimiento no dijimos que informaría de esto la regidora, sino que se informaría de esto en el punto de informe de temas del barrio. Es un punto que aún no hemos podido acabar porque ha sido interrumpido. Ahora lo acabaremos. Es que yo cuando has hablado estaba callado. Por favor, lo que os demandaría a todos. A ver, el tema es que no sé si un monólogo. El tema de los... i després ja parlareu, sisplau. El tema dels 22 punts que demanava la gent de Salvem el Turó, sabeu que parlem de 22 punts, però en realitat són 44, perquè aquests són els segons 22 punts. Per la qual cosa, 22 punts, el retorno. No,
Perdó? No, no, per això no, per això dic el retorn, ja. Podria haver tercera i quarta. Deixeu-nos parlar, sisplau. Després ja us tocarà a vosaltres, però deixeu-nos parlar. Llavors, d'aquests 22 punts que demanava la gent de Salvem del Turó, ja n'hem parlat en alguna comissió de seguiment, no recordo si també en el Consell de Barri o eren els altres, no recordo, vale? Però en tot cas, d'aquests 22 punts, sapigueu, la gent que no formo part del Comitè de Seguiment i que venen al Consell de Barri, que alguns d'aquests punts, la gent de Salvem del Turó, no són 22 punts nous, sinó que alguns són que ja venien dels 22 anteriors. Crec que 4 o 5 d'aquests 22. Vale? En tot cas, faig un repàs el més ràpid possible. Bueno, dir-vos que des del districte molts d'aquests punts, que ara anomenaré, els veiem amb bons ulls, els farem alguns, algun d'ells fins i tot ja està fet, però altres es faran, jo crec que en la seva majoria, i els que no ho farem explico el perquè. El primer punt era un d'aquests que us comentava que ja van demanar en els primers 22 punts, que era la col·locació de paviment de panot o altra, ara demanaven col·locació de paviment de panot o altre material col·locat que no sigui ciment o formigó. En els primers 22 punts es demanava formigó i es va fer als carrers Gessamí del número 2 i del número 10, pels de baix, Begònia i Hortensia. Això es va fer així a l'anterior i de moment, tal com els hi vam dir a ells, així quedaria, de moment. Vale? El punt 2 seria la col·locació d'una font d'aigua al parc infantil del Turó. Ja està, aquest punt ja està aprovat pel pressupost de fons i clavegueram, rehabilitar i tornar a posar en ús l'antiga font existent de Cali. És aquell punt que sabeu que ens havíem confós i que de primer que si ens carreguem la font sense voler. El punt 3 és la col·locació d'una nova paperera al lloc del parc infantil. Tal com ja vam parlar en l'anterior edició, es van col·locar tres noves papereres en ubicacions on no hi havia i es va treure una en aquest espai del parc infantil. El punt 4 és la instal·lació de més gronxadors i tobogans al parc infantil. Aquest no, no és competència directa del districte, sinó de Parcs i Jardins, aquí ho estem parlant i treballant amb ells, però volem ser molt clars, no és fàcil i no serà fàcil i ja veurem si es podrà fer. El punt 5, que era la programació del solar del carrer Gessamí 13, es va fer una reunió allí mateix el dia 17 de maig amb els veïns i aquest punt, és, tal com es va quedar, es pavimentarà amb formigó el camí que comunica els carrers Begònia i Hortensia i així mateix es substituirà els darrers 4 graons situats a l'arribada del carrer Begònia en Gessamí. I Parcs i Jardins desbrossaran el talús de Malacerra. El punt 6, l'arranjament total de la rampa del carrer Hortensia, era la petició. Ens comprometem a que es regularitzarà la superfície formalitzant una rampa, la qual es pavimentarà amb formigó. I es col·locaran uns topalls prefabricats de formigó entremig de la rampa per intentar impedir l'incivisme o l'ús inadequat. El punt 7, que es demanava la col·locació de barana al carrer Crisantem del cantó de les cases que dona entrada al carrer Pas de Vall, es col·locarà una barana al límit dret dels dos trams, entre Gessamí d'Ali a Guatlla i Gessamí entre Font de la Guatlla i Font Florida, on estan els filferros, per entendre'ns, es col·locarà una barana. La petició 8, que era la poda i millora de la conservació de la figuera, de la famosa figuera del solar, sabeu que ja es va fer, no es va fer suficientment bé i es tornarà a fer i hem d'aconseguir de Parcs i Jardins que es comprometin a fer-ho regularment quan calgui. El punt 9, arranjament del desconxat de la façana del carrer Gessamí 8, això no és competència de l'Ajuntament de Barcelona i això dependria de l'altre gran tema que és com que hi ha el tema de... El punt 10, l'ordenació i renovació dels pals de fusta i pilars de formigó dels subministres. Bueno, aquesta és una actuació complexa que depèn de la companyia Endesa, segur que no és fàcil els tractes amb ell, no només amb Endesa, també d'altres companyies. No està prevista de moment, tot i que estem a sobre i ja l'hem demanat, però volem ser clars i no queda fals d'esperances. No serà immediatament ni ràpid fer això. Es demanava també per un tema d'accessibilitat la creació d'una rampa accessible per persones amb mobilitat reduïda des del turó fins al parc del turó, com hi ha l'escala.
Bueno, com que ho hem mirat, i la veritat és que volíem fer-ho, però donada la... És molt llarga l'escala, donada la gran diferència de nivell d'un lloc a l'altre i de longitud, doncs és bastant inviable fer-ho respectant els requeriments establerts per la normativa d'accessibilitat, per la qual cosa, de moment, aquesta no es podrà fer. El punt 12, col·locació de voreres al carrer Guatlla des del carrer Crisantem fins al carrer Chopin. Aquesta intervenció es farà, i no només es farà, sinó que serà objecte d'un projecte de reurbanització complet del carrer. I es farà no en la primera etapa, sinó més endavant, perquè encara no tenim els diners per fer-ho. Després parlaré del pressupost que destinarem a totes aquestes actuacions. El punt 13, l'adequació del sistema de rampes del carrer. És un altre dels punts que ja havíem parlat en els primers 22 punts, que es va fer tal com s'havia parlat, i ara es demanava que les rampes que es van fer tinguessin menys pendent. De moment no és una prioritat i es deixarà com vam quedar que quedaria, que és com està. El punt 14, ja són temes referents de seguretat, la col·locació de la brana al final del carrer Pas de Baix, tocant al carrer Guatlla, es col·locarà la brana a moda de suplement de la que ja existeix, és a dir, no es tirarà el muret que hi ha, sinó que es posarà una brana a sobre. El punt 15, la col·locació de la brana al costat de la font de carrer Dàlia, es posarà la brana. El punt 16, les solucions definitives als problemes de botellons i a la zona del parc infantil, doncs va una mica lligat amb el que explicava la regidora ara de tots els esdeveniments del món espanyol, etc. El punt 17, la col·locació de senyals verticals de trànsit a les cantonades dels carrers Dolors i Dàlia, un stop allí, i a Gisabí i Dàlia també un stop. Se'ns va demanar un informe a la Guàrdia Urbana, ens el van passar amb la seva valoració, es va formalitzar la petició al Departament de Senyalització i a data d'avui ja està fet. El punt 18, la construcció, es demanava la construcció d'una solució definitiva perquè no continuï el despreniment de terra a Hortènsia 7 i Dàlia 10. Aquí hem de dir que és de titularitat privada, és un privat aquest espai, amb el qual ell és el responsable del seu manteniment, no l'Ajuntament. El punt 19, ens demanava la instal·lació de mesures de seguretat al pou del solar abandonat al carrer Hortènsia 8, i com que evidentment es tracta d'un tema de seguretat clar, col·locarem una tanca per evitar el seu accés donades les servituds d'instal·lació. Hi ha instal·lacions de... I el punt que vam fer, el punt 20, l'arranjament total del solar abandonat del carrer Hortènsia 8, es realitzarà la neteja de la desbrossada del solar i s'instal·larà una tanca amb porta d'accés amb clau en el límit del mateix per evitar el seu accés, tal com jo que vam comentar a la comissió de seguida. I el punt 21, arranjament del mur de contenció a l'extrem del carrer Gessamí, que limita amb el carrer Guatlla, s'enderrocarà la brana d'obra actual i es substituirà per una metàl·lica. Ara és un de mur i es substituirà per una metàl·lica. I l'última, l'organització veïnal de cessió d'un local habilitat per les activitats de la sessió Sabem el Turó. Sabeu, la gent de Sabem el Turó, que ja s'ha parlat amb la gent de l'Espai Turots i no hi ha cap problema per conviure a l'espai d'allà que no són. Sí que volia fer esment que totes aquestes actuacions que es faran al Turó, tot i que així dites ràpid i tal, poden semblar que són poca cosa, que són una brana, que són un senyal, no sé què, doncs al final, per tant, estem parlant d'una inversió de 35.000 euros que farem properament al turó. I en quant als tres punts que deia l'Ignacio, molt ràpidament, el tema del bus de barri, doncs està com estava, sabeu que està en plena transformació tota la xarxa d'autobusos de Barcelona, l'hem demanat, però evidentment no, i això ho hem demanat, un bus de barri per només fondre a Guatlla serà molt complicat, quan no impossible. Com a molt es podria aconseguir, o intentar aconseguir, un bus de barri compartit amb altres barris, que hi hagués un altre barri, que la Marina, per exemple, o que la cabeça
o de la Bordeta, però un bus de barri específic a Font de la Batlla, ja sí m'agradaria dir que per ser realistes ens podríem ubicar. En quant a l'espai de gent gran, que la gent de la manera de pensionista fa molt bé de reclamar, doncs una mica estem com amb el tema de parlar abans de la biblioteca. Tots sabeu que el problema d'espai que té Barcelona en general, el districte en particular i especialment el barri de Font de la Batlla, estem buscant un espai per la biblioteca que sembla que podem tenir bones notícies en un futur, però per un espai de gent gran, diem el mateix. Ara mateix us enteníem si us diguéssim que tindrem un espai per un local per la gent gran. I en quant al tema de Magòria i Alor, etc., que també vam parlar a la comissió de seguiment, us dic el mateix que a la comissió de seguiment. Jo, a part de ser conseller del Guàrdia de Font de la Batlla, soc conseller d'Esports, amb el qual el tema de Magòria està molt vinculat a Esports, com sabeu, perquè hi ha molts equipaments esportius. Però no ha de patir, la gent de Font de la Batlla i els usuaris. Hi havia una senyora abans de començar el Consell de Barri, que no sé si està per aquí o ha marxat, no, està allí fons, que també preguntava pel mateix, per Magòria, pel Centre Cívic i per l'Hort, que sabeu que aquest Centre Cívic és de la Generalitat de Catalunya, no de l'Ajuntament de Barcelona, i independentment de totes les obres i modificacions de PGM i equipaments esportius que es facin a Magòria, el Centre Cívic seguirà el seu lloc i a l'Hort també. Bé, passant... No, perdó, hi ha un punt... Ja prego si preguntes. Prego... No, ho sento, però no us... Anem a veure. Si comencem així, acabarem malament perquè acabarem a les tantes. Anem a seguir l'ordre del dia, punt per punt. Es queda un punt per dos. Queden dos punts, per tant, com són dos punts, acabem. Anirem ràpid i tot... No... Que no, després. Si després ens deixem el temps. Després. Vinga, va, que farem res. A veure, passem al tercer punt. Normes de participació. Normes de participació. Sí, molt bé. Us faré un breu recorregut per les normes reguladores de participació que s'estan portant a aprovació. Les normes reguladores no són una cosa nova, ja n'hi havia, però les hem actualitzat. Hi ha hagut un procés de treball amb òrgans de participació, en els districtes, els barris, el districte han fet dues, han participat entitats, han participat veïns també de forma lliure i, en fi, que... Per tant, aquest reglament no parteix de zero, parteix de tota l'acumulació de la participació en aquesta ciutat, però què aporta aquest reglament de nou? Doncs un curs de l'iniciativa ciutadana, la iniciativa ciutadana com a motor de participació, dona molt de pes a la qüestió que els ciutadans puguin impulsar participació, o sigui, ara entrarem una mica més al detall, clarifica els canals de participació, per tant, tot allò que vol dir processos, òrgans, fòrums, consultes, què és cada cosa, i quan estem davant d'un procés participatiu i quan no. Reforça la democràcia directa, com els diria, els ciutadans tenen més instruments per poder impulsar com serien consultes, per exemple. El sistema de garanties i control vol dir que explica de forma clara i de forma també que els ciutadans puguin, en certa manera, revisar i poder seguir els processos de participació d'un toc. I llavors hi ha la participació digital, que seria la plataforma que ja vam estar treballant amb el PAM i el PAC, que van ser la definició del Pla d'Actuació del Districte i el Pla d'Actuació Municipal, a través de la plataforma Decidim Barcelona, que està activa i que hi ha tots els processos participatius que actualment s'estan fent a la ciutat de Barcelona i que des d'allí continuem treballant en processos participatius. Fins ara, com estan els òrgans de participació a la ciutat, tenim els consells de ciutat, de tots els àmbits. Després hi ha els consells sectorials, amb àmbits com turisme, amb àmbits com comerç. També n'hi ha de districte. Tenim el Consell Ciutadà, on també convoquem un cop o dos l'any el tema de pressupostos. També vam convocar un Consell Ciutadà per poder explicar les normes de participació. Tenim l'audiència pública, que farem demà, per exemple, al districte. Tenim una audiència pública que convoquem cada tres mesos, això és més o menys després del Consell Plenari. O es poden també dur a terme fòrums ciutadans. I també tenim el Consell de Barri, com l'espai que es trobem ara, que també es considera, òbviament, un espai participatiu, que també, òbviament, hem d'obrir a poder millorar i de quina manera podem avançar uns consells de barri
molt més participatius i fins i tot en algun moment haurem de veure si decisoris. Els canals de participació, els usos participatius, el que dèiem, per exemple, al Poble Sec estem donant a terme el pla d'equipaments del Poble Sec, doncs hi ha un procés participatiu vinculat on es defineix amb veïns i entitats el contingut d'aquest pla d'equipaments. Tenim òrgans de participació com els consells de barri, les sectorials, tenim també canals puntuals que podem obrir per temes diversos, com pot ser doncs, la desafectació, per exemple, del turó de Font de la Valla, que podria ser com un grup. Ja hi ha un grup de treball, però també podríem tindre espais més oberts, també per poder decidir més endavant què s'ha de fer i què no, en el conjunt de la ciutadania. I tenim les consultes ciutadanes, que fins ara era una eina que sol podia impulsar el govern, per dir-ho així, el govern i regidors podien dir quan hi hauria una consulta ciutadana, i ara és la ciutadania la que pot també, doncs, a través de la recollida de signatures, o podrà, com si tinguem aprovat aquest reglament, finalment s'aprova, podrà ser la ciutadania qui recollint signatures a propòsit d'una consulta ciutadana. Això es fa per potenciar doncs, la implicació i la iniciativa ciutadana i la seva incidència en l'agenda pública. Creiem que bueno, aquest govern està compromès en aquest empoderament per part de la ciutadania per poder incidir en l'agenda pública, i aquí estem presentant una de les eines. Es fa a través de recollida de signatures, com dèiem, i com podeu veure en aquest quadre, la consulta ciutadana a nivell de ciutat estaríem amb una recollida de 15.000 signatures, a nivell de districte estaríem amb 5.400 signatures, un procés participatiu amb 10.000 a nivell de ciutat i 3.600 a nivell de districte, i la incorporació de punts a l'ordre del dia del districte, del ple del districte, i convocar una audiència pública específica per algun motiu, serien 9.000 a nivell de ciutat i 1.800 a nivell de districte. El Font de la Valla, què es preveu? Per convocatòries de Consell de Barri, el que fa aquesta normativa és fixar un mínim d'un consell de barri i quatre com a màxim. Nosaltres estem fent tres anuals, però el regidor o regidora podria tindre la potestat de convocar-ne un. En tot cas, el que sí que es pot fer per recollir signatures per convocar un consell de barri específic per a una qüestió. Són 155 vots. 155 vots, no, perdó, 155 signatures per demanar la convocatòria d'un consell de barri. I un procés participatiu específic, serien 206 signatures en el barri de Font de la Valla. Tres així, processos participatius, es milloren les pautes i les garanties de rigorositat, per tant, millor informació, millor debat i més ràpid i més bon retorn. Retorns amb un màxim d'obligació de no més de 60 dies perquè el govern es pronunciï al respecte d'un resultat d'un procés participatiu. Els òrgans de participació es promouen la pluralitat, la diversitat i la paritat de gènere, la composició dels òrgans. S'estableix el nombre de convocatòries dels consells de barri, que els deia abans, entre una i quatre sessions anuals, i les consultes ciutadanes són un vot directe del consell de la ciutat, excepcionalment a nivell de districte, no exigeix un mínim de participació, i com us deia, aquesta normativa està en procés d'aprovació, això vol dir que en el seu moment es va aprovar inicialment com una comissió de participació on hi ha tots els partits representats i va donar la llum verda que continués el procés d'aprovació. Va estar en una fase d'exposició pública que finalitza la setmana vinent, el 25 de juliol. Hi ha un informe d'al·legacions al respecte del que s'ha presentat i al principi del setembre, al final del setembre d'octubre, hauria d'anar a aprovació final al ple municipal. Res més, qualsevol dubte o aclariment. Després, sí. Ara sí, passem al quadre d'informe de la comissió de treball. Últim punt i ja obrim. Hola a tots i a totes. Puc respondre a Alberto, no? De les 21 mesures. Jo veig poc, no? Poc, o què? Ara el que em deixeu. Sí, però abans volia com l'Albert ens ha esmentat. No em colis un poc. Si és ara o si és després. Com sabeu, l'associació Salveu el Turó, aquí estem uns quants representants de l'associació, fa un
temps s'han posat en marxa, no?, de diferents iniciatives, i bueno, conjuntament amb el districte hem creat una taula de treball, on exposem les possibles solucions al nostre conflicte, que com sabeu és d'afectació des de fa... El que s'ha començat a fer, no?, amb el districte són el que hem anomenat una taula de treball. Se'm sent bé o no? Amb una taula de treball, no?, que s'han celebrat, si no m'equivoco, 3 edicions en aquest moment. Aquestes taules de treball s'han fixat en una periodicitat trimestral, és a dir, cada 3 mesos ens reunim, sent les següents el mes de setembre i el mes de desembre, si no m'equivoco. La taula de treball parteix o va partir amb un objectiu que era el trobar, i cito textualment, trobar una solució el més consensuada possible al problema de Turó dins d'aquesta legislatura. Però això és l'objectiu. La idea és assolir-lo. No vol dir que l'assolirem segur, però la idea és assolir-lo. No? Llavors el districte està treballant a través dels serveis tècnics de l'Ajuntament, no?, dels serveis tècnics d'urbanisme, en diferents visions del problema. No? En concret el senyor Tajadura, que és un dels tècnics, no sé exactament quin càrrec ocupa dins d'urbanisme de la ciutat, està preparant juntament amb el seu equip una sèrie d'estudis sobre el barri. No? Vam fer fa poc un estudi històric, una visió històrica des de no sé quin segle, fins al segle passat, fins ja. No? Després, si no m'equivoco, al setembre tenim la visió morfològica i al desembre tindrem la visió com d'usos o de social, no?, del barri. Aquest estudi es fa amb la lògica de plantar les bases per trobar la solució final al problema. No? És a dir, primer estudiar bé quin és el conflicte, què passa en el turó, que és bastant clar, però cal uns estudis municipals, no?, per poder prendre una solució. I llavors queda, doncs, des del final d'aquest any fins al final de la legislatura, que quedarà un altre any, no?, o menys, per trobar el que entenem que serà la solució definitiva, que entenem que serà el que demanem, no?, que és la millora integral del barri que inclogui la desafectació de les vivendes existents. No? A partir d'aquí, nosaltres com a veïns i veïnes estem molt il·lusionats amb el que està passant, valorem molt la feina que s'està fent des de l'Ajuntament, creiem que la feina als serveis tècnics, almenys el que hem vist fins ara, no?, en aquesta primera presa de contacte amb el tema històric, va ser sorprenent en quant a la profunditat i la qualitat de la feina que havíem fet. Esperem que les següents també siguin així, però com a veïns i veïnes afectats i afectades des de fa molts anys, tenim les nostres reserves. No? Entenem que tot el que s'està fent va en la bona línia, no?, va en el camí cap a la solució, però el temps ens tira a sobre. No? I al final, sí, aquest objectiu que ens va costar marcar-nos, no?, perquè vam debatir-lo, el vam assolir entre totes les parts. Creiem que veritablement cal acabar aquest estudi, però cal que com a districte i com a forces de govern que sou tingueu un compromís molt ferm en què això realment tingui la solució durant aquesta legislatura, perquè si no el temps ens tira molt a sobre i és molt fàcil que no succeeixi. I si no succeeix ara, significa que queden encara bastants anys per aconseguir-ho, no? Perquè cal veure, doncs, qui segueix governant, etc. I d'alguna manera
seria un fracàs no per nosaltres com a veïns, sinó per la taula, de la taula de la que formem part els veïns, la Font de la Guanya i la comissió de seguiment i tot el districte. No? Jo crec que això és una mica el resum de la situació que està. No sé, suposo que ara afegireu alguna contrapart, diguem, però en general és això. Us convidem també a tots i a totes a que vingueu a les reunions específiques d'aquest tema, a la comissió de seguiment, una mica que som on anem volcant tot el que va passar. No? I jo per meva, d'aquest punt, no tinc massa més a dir, així que gràcies. Hola. Bueno, jo us parlaré d'un grup de treball que es va crear arrel de les activitats aquí a la muntanya de Montjuïc, a l'Avinguda Maria Cristina i tot el que és la zona. El grup de treball es diu Grup de Protocol de Bons Usos per la persona o entitat que vulgui organitzar un acte a la muntanya de Montjuïc. Aquest grup es va crear a base de veïns que estan a la comissió de seguiment i vam començar, ara portem 3 o 4 reunions, per tant encara ens falta bastant de temps, suposo que al setembre seguirem amb els treballs, i el que es pretén és crear un protocol que no és d'obligat compliment, perquè no pot ser, perquè no és normativa, que hauria d'estar aprovada per l'Ajuntament, amb grups polítics, etc., però que es pugui tenir en compte a l'hora d'agafar qualsevol llicència d'activitat a la zona de la muntanya. Llavors aquest protocol de moment s'ha començat a treballar i hi ha una declaració d'intencions que diu més o menys així com considerem que la muntanya s'ha de recuperar com a espai d'esbarjo tranquil i de zona verda pel veïnat o ciutadà o ciutadana de Barcelona, intentant acostar-nos a un model d'espai públic que contempli l'accessibilitat, l'absència de contaminació acústica i lumínica i la preservació de la natura, sota criteris de sostenibilitat, mobilitat, pulcritud i millora de la qualitat de vida dels barcelonins i barcelonins. Per això és necessari que a l'hora d'organitzar qualsevol activitat es tingui en compte les següents indicacions. Llavors el grup va començar a treballar temes com temes de sorolls, d'on dèiem, per exemple, que abans de les 8 del matí del dia de cada dia i després de les 10 del matí del vespre no es pot fer sorolls, entre les 8 i les 10 del matí dels dies laborables no es pot superar el doble de la mitjana permesa, els dies festius no es pot fer soroll abans de les 10 del matí ni després de les 10 de la nit, exceptuant aquells actes de festa major de Barcelona que potser són actes extraordinaris que s'han de deixar fer. També ens ficàvem en el tema de limitació dels sons greus del 50% del permès de l'ordenança municipal. Per tant, consideram aquest espai com a espai singular. En temes de neteja, evidentment, també recollíem recomanacions pel que fa a la neteja, recollida de brossa per part de les persones que organitzin actes, recollida de brutícia d'animals de companyia, especialment també utilitzar aigua per diluir els orins dels animals, la prohibició de botellons, la prohibició de focs artificials, tot això hauria d'estar recollit en aquest protocol. Pel que fa a la mobilitat, també vam entrar a intentar recollir alguns aspectes, com per exemple obligar a la gent que utilitza l'Avinguda Maria Cristina a posar un espai de connexió entre la plaça Espanya i l'Avinguda Ferrer i Guàrdia perquè el veïnat pugui passar a peu i no tingui que fer tanta volta per donar al barri. Després també hi havia temes de trànsit. S'opinava que no es podia tancar el pas de trànsit de Ferrer i Guàrdia entre carrer Lleida i carrer Mèxic. No es veia l'utilitat. També l'utilització d'estacionaments dissuasoris al voltant de la muntanya Montjuïc i des d'allà que amb autobusos llançadores anessin cap a les instal·lacions de la muntanya. Això eren recomanacions que volíem que sortissin com en el protocol. I després també sortien tota una sèrie de peticions que ja no són, potser no ens hauríem de considerar com a part del protocol, però les vam recollir perquè
per seguir-les en les comissions de seguiment, tenir-les presents. Peticions del tipus de limitació de velocitat a l'Avinguda Ferrer i Guàrdia, revisar les parades d'autobús de la plaça Espanya, hi ha una acumulació realment d'autobús impressionant, i també sortia una idea de fer un carril bus petitó a la vorera de la Sentiu de la Vorera Ibèria, que fins i tot es van prendre mides i potser hi podia cabre allà, això en mobilitat ho podíem saber-ho. Direcció única de pujada al carrer Caracoberta des de Sant Roc, cap a dalt. Senyal d'accés només per veïns i serveis a l'entrada del carrer Guatlla. Ampliació d'una vorera del carrer Guatlla. Gir de l'esquerra al carrer Foc per anar al Sant Jordi, que ara no es pot girar. Punts d'informació d'esdeveniments a la muntanya que ara no hi són, i demanaven punts d'informació a diferents punts abans d'arribar a Plaça Espanya, com pot ser a la cintura del litoral, al carrer Aragó, abans d'accedir a Plaça Espanya. Sortida del carrer Trajà al carril central de la Gran Via. Això són peticions que hem recollit i seguirem a les comissions de seguiment. Simplement només és això. Això aquest grup queda obert perquè hi ha molta feina a fer i al setembre continuarem treballant-hi. Gràcies. Sí. No, hola, sí. Sí, ja sé. Bueno, només dues coses per tancar la intervenció de l'Àlex i del Josep, jo crec que ho han dit tot, però sí que volia, com a conseller del barri, posar en valor la participació que hi ha darrere de tot això que ha explicat en un minut l'Àlex i el Josep. Aquí hi ha molta feina, eh? I ho dic perquè a vegades quan parlem de que no hi ha prou participació, segur que no n'hi ha prou i és millorable, però n'hi ha, i quan n'hi ha, doncs posar-la en valor i donar les gràcies als veïns i veïnes que dediquen part del seu temps personal i d'oci a treballar per tots i per millorar el barri. Des del punt de vista que sí, hi ha molta feina de la gent de Salvem el Turó, amb la taula aquesta que parlava l'Àlex, que vull destacar que a part de la gent de Salvem el Turó, en aquesta taula també està representada la comissió de seguiment del Consell de Barri, tant amb el Lluís com a president del Consell de Barri, com amb un altre veí, el Carles Rodríguez, que avui veig que no hi és, però que també està present a la taula, i que, com deia l'Àlex, hem fet diverses reunions, ens queden dos, una al setembre i una al desembre. Un cop fet al desembre, ens quedarà un any i mig, no un any, ens quedarà un any i mig, i amb tota la feina feta fins ara, fins al mes de desembre, la idea quina és, de totes aquestes reunions implicant els tècnics d'urbanisme, etc., és poder decidir no només amb les emocions, no només amb el cor, no? Poder decidir amb el cap i tenir arguments, i per això els tècnics ens han de donar els elements per posar-los sobre la taula i a partir d'aquí decidir tots junts, els polítics i els veïns. I per el que deia el Josep, com veieu hi ha molta feina darrere d'això que estem fent Josep en un minut, i crec que també és una molt bona notícia l'arribada del Xavier Martín com a director del Parc de Montjuïc, perquè també és responsable del Parc de Montjuïc, que també serà una figura clau en la elaboració i posterior aplicació d'aquest protocol que parlava el Josep. Bé, ara seguint a l'ordre del dia, bé, el punt que torno a obrir de paraules. Una cosa, us demanaria que em donéssiu, quan agafeu la paraula, dongueu el vostre nom, perquè aquí hi ha una noia que està prenent nota per a l'acte. Si no li doneu, no dieu el nom, la noia no pot saber qui és el que està parlant. Gràcies. Paco Gómez, de la calle. Voy a leer un escrito que aprobamos en una asamblea que se hizo hace unos días en Magoria, en el cual participaron entidades
y usuarios del centro de Magonía. Por un espacio en Magonía de libre uso vecinal gestionado públicamente al que denominamos el Jardín. El distrito de San Buñuy, a todos los vecinos. Permiso. Desde hace años las actividades ciudadanas que se realizan en el centro cívico de Magonía, autogestionadas y promovidas por entidades del barrio, se han consolidado y aglutinan a más de 100 actividades con más de 1.100 vecinos que participan en ellas semanalmente. El terreno que circunda la estación de Magonía, al que denominamos el jardín, aunque no es propiamente del casal cívico, está siendo utilizado como espacio alternativo para actividades lúdicas por las entidades de la estación. En él se desarrollan los espectáculos de fin de curso en el que se demuestran todas las actividades que se han desarrollado durante el año, como teatro, baile, música, tómbola y expresiones solidarias, coros y otros. También en verano se abre para actividades que se denominan a la fresca y otras actividades de uso para niños y actividades de verano. En este momento se realiza una actividad permanente todo el año en el jardín. Es un huerto gestionado por el colectivo abierto a cualquier vecino, mediante la entidad ABAM. En el último año el huerto ha abierto dos nuevas actividades, una de jardinería dentro del propio jardín y otra de expansión a los colegios para que los escolares puedan ver sobre la realidad el proceso de crecimiento y trabajo de un huerto que, entre otras características, está concebido de forma totalmente ecológica. Señalar que la gestión de este huerto es totalmente abierta en el trabajo cooperativo y que por las dimensiones del mismo no se hace posible ningún tipo de negocio, ni tan siquiera de ayuda alimentaria significativa, sino que la expresión del huerto es fundamentalmente el trabajo. La gestión solidaria y cooperativa, siendo por tanto un trabajo lúdico, creativo, educativo y abierto a todo el barrio sin distinción. El jardín también da vida a una colonia de gatos desde 1999, controlada veterinariamente por Procat y gestionada por una entidad registrada en el ayuntamiento. Por último, el jardín se ubica como zona deportiva en 5 pistas de petanca de libre acceso y usa a los vecinos en los horarios en que el centro cívico está abierto. Todas estas actividades tenían unas limitaciones lógicas de uso, ya que el jardín, la Generalitat, lo tenía definido como utilidad deportiva y no dependía del bienestar social del que depende el propio centro. Además, el barrio no tiene ningún espacio que permita de forma abierta asumir este tipo de actividades, ya que los espacios existentes son zonas de juegos infantiles o de paseo. La compra del espacio deportivo y los terrenos posteriores de la antigua estación de Magonía por el ayuntamiento ha abierto un proceso de remodelación que comprenderá los espacios para el deporte que ya se están negociando con entidades deportivas y un equipamiento sanitario de urgencia necesario para el barrio, que al parecer se propone que ocupen todo o parte del espacio del jardín. Consideramos que esta remodelación de los terrenos no puede significar una pérdida del jardín para los vecinos, sino todo lo contrario, la conversión definitiva en un espacio abierto a todo el barrio, que permita, además de la continuación de las actividades actuales, el poder ampliarlas con nuevas, ya que ahora están limitadas por el uso a que el espacio estaba destinado. Es por tanto que pedimos a los responsables del distrito de San Buñuy que asuman esta reivindicación, para que el jardín siga siendo un espacio de libre uso vecinal, gestionado públicamente por el Casal Cívico y sus entidades, y que nos convoquen a las negociaciones, estudios y propuestas que se están realizando para remodelar las instalaciones, entre otras, el jardín, usuarios y entidades de Magonía. Barcelona, 6 de julio del 2017. Bueno, ya. Bueno, la cuestión, solo acabo una explicación que se ha habido antes. Lo que llamamos el jardín, que es el espacio que hay alrededor de Magonía, no es del propio centro. No es del propio centro. El espacio estaba por la Generalitat, espacio deportivo. Si se ha mantenido durante este tiempo, ha sido porque los propios usuarios del centro cívico lo han desmontado, han hecho jardín, han hecho huerto, lo han mantenido en ciertas condiciones de uso, dentro de los limitados que no tenían por qué hacerlo.
y eso se ha ido ganando de esta manera sucesivamente para el barrio. Los propios vecinos que utilizan el centro cívico tienen cantidad de propuestas para hacer que ese espacio público se convierta en un espacio abierto a todo el mundo. Porque ya están consolidadas entidades que hacen teatro, que hacen válidos, que hacen bailes, que hacen todo tipo de actividades ya gestionadas por ellos mismos. Entonces reivindicamos que ese espacio se construya. ¿Eh? O entramos al centro de la plataforma de negociación, como se pueda ubicar, pero que reivindicamos ese espacio con parecido que podamos reivindicar. Esa es la situación que tenemos. Solo porque, claro, no es lo mismo decir que va a haber un puerto que decir que el centro de va a poder gestionar un espacio con una utilidad pública. Y eso es lo que hasta ahora la Asamblea pues proponemos a la gente. Bien, pásame el micro a... Soy Ignacio Villazopi, María Pensionista Fuente de Aguaya, Asociación Femenil Fuente de Aguaya y Vecinos. Respecto del bus del barrio, la consulta que hicimos era en el sentido de que esperábamos que se nos dijera el estado actual de una cosa que ya la Comisión de Seguimiento, la Comisión de Movilidad de la Comisión de Seguimiento ya había más o menos trabajado, que era la idea de la prolongación del 115. Esa es la última noticia que teníamos respecto al barrio. La pregunta era simplemente para ver cuál era el estado de ese proceso. Por la respuesta recibida, me empiezo a preocupar. Me empiezo a preocupar porque ya tenemos experiencia y no vaya a ser que nos vamos a topar otra vez con los TMB. Porque si otra vez vamos a topar con el TMB, ya sabremos lo que la mayoría pensionista va a proponer al barrio. Creo que no, pero yo se ha dicho aquí que el bus del barrio, primero, un error, no es cierto que se pida un bus del barrio para solo el barrio. Segundo, aquí no hay imposiciones de que un bus del barrio no va a ser nunca. Habrá un bus de barrio, si la gente del barrio queremos que haya un bus de barrio. Por lo tanto, aquí imposiciones ninguna. Segundo, se me hace referencia al famoso plan ortogonal de la TMB, con lo cual me lleva a la conclusión. Resulta que el bus del barrio también va a tener que ser pactado con la TMB. Pues, señores conseguir y señora regidora, me parece que nos vamos a volver a ver en la calle, si es así, espero que no, pero bueno, por lo dicho, es así. Cuando yo simplemente preguntábamos cuál era el estado del 115 transformado en un debate. Eso ya, ese es un punto. En ese sentido, ya anticipo que la mayoría pensionista retomará en el Comité de Seguimiento un grupo específico para ver el seguimiento del bus del barrio. Esto ya lo proponemos públicamente a la mayoría pensionista, que llevaremos a la Comisión de Seguimiento la creación de un grupo específico para hacer el seguimiento de la transformación del 115 es también el bus de barrio por el barrio. Segundo punto, respecto de un espacio para la tienda. Nosotros en principio no reivindicamos un espacio exclusivo para la tienda. Creemos, precisamente por el tamaño del barrio, por la escasez
de espacio, es que creímos que es más racional tener un espacio multivalente. Pero esa es otra cosa. Aquí, otra vez, nuestra intención era ver cuál era el estado de un espacio para Yengan, que ya estaba planteado en las demandas que hicimos del plan director. Y otra vez recibimos, desgraciadamente, una respuesta que es: no hay sitio aquí, no hay sitio en el barrio, por tanto eso vaya a saber cuándo se hace. De no saber, no sabemos si el distrito ha destinado partida presupuestaria para eso. Por no saber, no lo sabemos. Yo esperaba, cuando pido información, es que me deis información, no que me digáis, esto no se puede hacer. Aparte, ya está el tema, vuelvo a proponer que ahora también la mayoría pensionista va a hacer un grupo específico en el comité de seguimiento para seguir este tema. Y os anticipo, por ejemplo, está el local de la Seguridad Social, que hace 5 años que está libre, sin uso, es de un organismo público, y yo creemos nosotros, como ley funcionista, que el distrito podría empezar, el Ayuntamiento de Barcelona podría empezar negociaciones con la Seguridad Social para que ese organismo, que es la Seguridad Social, se transforme en un sitio de servicio para los jubilados y pensionados del país. A ver, ¿quién tenía la palabra demanada? A ver. Hola, bona tarda, soc en Pere Ramon, del carrer Alfosta. Bé, jo tenia diverses preguntes, molt curtes, però espero resposta. La primera, el semàfor, han dit que és el carrer Morabos, però el carrer Morabos on? El creuament amb Rius i Taulet? Carrer i Guàrdia, que és just el... Sí, va. Passo per allà, per això és una cosa. Després, una pregunta que abans s'ha fet però no s'ha contestat, perquè la senyora ha marxat. Qui posa els cartells informatius del Consell de Barri? A mi sí que m'interessa saber. Qui és? Bueno, és que van relacionades. És que, clar, s'ha dit que l'últim Consell de Barri jo no vaig poder venir i a l'anterior s'havia parlat de panell informatiu. Veig que l'últim Consell de Barri, segons l'acte, també s'ha parlat i hi ha un problema que s'ha de demanar estar pendent de l'auditoria de paisatge urbà. Clar, la pregunta anterior venia perquè cada vegada que hi ha Consell de Barri van en temps. Inundeu qui sigui el barri amb cartells. I no estic rebutjant aquesta inundació, no l'estic rebutjant, em sembla molt bé. Així se'ns entenem tots. Però clar, és que un panell informatiu que hem demanat bastantes vegades està pendent de paisatge urbà, quan amb un paper penjat una vegada cada 3 mesos, com es fa el Consell de Barri, ho tindríem solucionat i potser no farien falta ni tants papers. I segurament, si hi ha diners per informar-nos del Consell de Barri, l'altre, que és molt més necessari, em sembla, per la mobilitat del barri, l'altre es podria fer amb una quantitat de diners molt semblant. I dic perquè l'altre dia, el diumenge passat, estava tallada l'avinguda Maria Cristina per actes de preparació de la rua del Pride. I jo em vaig enterar de casualitat, perquè sortint del barri ho vaig veure.
però si en lloc de sortir del barri amb el cotxe hagués d'entrar al barri, el meu lloc normal per entrar quan vinc de la zona, diguéssim, del Besòs, és per Maria Cristina. M'hagués trobat, com moltes altres vegades, que estava tallat i jo no ho sabia. Perquè sabia que havia el pren, no que es tallava Maria Cristina. I com jo m'imagino que molts altres. Bé, un altre tema que es va parlar fa temps, fa dos consells de barri, i ara veig que no es va tractar l'últim, és sala d'estudis, biblioteca. Ja sé que no hi ha espais, estem molt mancats d'espais a Barcelona, excepte per construir pisos que aprofiten a no sé qui, i em refereixo a tot l'espai de l'estació de Magòria, val? I ja us dic, suposo que allò és de la Generalitat, per el que acabo d'entendre, però és igual. És igual, m'és igual d'aquí, però allò no és el meu barri, allò no és Font de la Guàrdia, allò és Hostafrancs. O la Bordeta, o la Bordeta. És igual, al Font de la Guàrdia estem mancats d'espai. Jo veig una solució i veig que no hi ha hagut gestions perquè l'últim consell de barri no es va informar segons l'altre. I és, aquí al CaixaForum tenen uns espais tancats. Ja sé que és privat, ja sé que el CaixaForum és privat i és una entitat privada i és obra social de no se sap quina entitat, que manega no sé qui i que algú se'ls baralla per ser. Però bé, és igual. I després una altra cosa, i aquí va per la regidora per fa dos consells de barri i pel president de l'associació de veïns avui. I la pregunta és, qui fixa la duració dels consells de barri? La duració, l'hora que s'acaba. Perquè jo pensava que la fixaven d'alguna manera els veïns, o bé marxant-nos, o bé quan ja no teníem més preguntes a fer-vos. Fa dos consells de barri, la senyora regidora va dir una cosa que a mi em va sentar molt malament, i no me la va dir a mi, sinó que va dir a un veí. Escolti, si cadascun de vostès no va utilitzar la paraula enrotllar, disculpeu-me que ara utilitzi aquesta paraula, si cadascun de vostès s'allarga d'aquesta manera, al final ens quedarem sols i tenim pressa. En tot cas, la pressa la tenim els veïns. Em sembla que els que esteu a la taula esteu per servir-nos a nosaltres. Servir-nos no significa tot el que sigui. Per això la pregunta és, qui fixa la duració del consell de barri? Qui fixa la duració? I avui el senyor president de l'associació de veïns ha deixat anar unes paraules semblants. Quan això, i jo ja estava molt gràcies de fa dos consells de barri per aquest motiu. I ja està, no tinc res més. Gràcies. Usuari de l'Espai Magòria. Llavors, corren molts burros. Llavors, el que volem saber... No? El que volem saber exactament què passarà. Perquè alguns diuen que faran un centre de... que treuran el bord, que treuran les pistes... No sé exactament què passarà. Gràcies. Sí, només una cosa molt important. Sí, Vic Patos, ho vull dir aquí a la ciutat, vostè me coneix que era una mica amb la llista, que és la consellera de districte de la CUP, i som militants de la CUP. Era una qüestió que s'ha parlat aquí de la normativa de participació, molt bé, molt ben feta, però no s'ha dit una cosa molt important, i és que aquestes coses que surten d'aquestes consultes ciutadanes són o no són vinculants, només que. Bona tarda, soc Joaquim Acabré. Jo volia dir que en l'últim consell de barri jo vaig dir que les bicicletes a la Gran Via, que va de plaça Espanya fins a Mollerès, van quan se fa de dia
a molta velocitat. I no van en una fila, sinó dos o tres. Això ho vaig dir-ho, no se m'ha contestat. I també de dia. Ho vaig dir-ho que estava amb vostè. Bueno, l'altra cosa que vull dir és que darrerament està molt brut el barri. I no és perquè no neteixin, sinó perquè la gent està més sensibilitada. Fa un parell de mesos o tres van repartir que la recollida de mobles era divendres. I precisament avui, que som dimecres, aquí, en els contenidors tocant a Sant Fructuós, han deixat tot de mobles i això és darrerament. I bueno, que se'n fa això, i a part, ja que hi ha habituat tres veïns que orinen i després entren al seu portal i orinen als contenidors contra els cotxes. La setmana passada. Ja m'he trobat amb tres veïns, el carrer de Sant Fructuós. I bueno, què se'n pot fer en aquesta gent de Xivica? Sisplau, una, sisplau, seguiu. Sí. Escolteu el que estan dient els veïns, sisplau. Sí, sí. Va, em dic jo. Em dic Jordi Ventit i l'altre dia vaig estar en una reunió quan organitzant aquí els companys de l'estació de Gregòria, el dia 6, i jo soc veí i dic, la meva vivenda està davant de l'estació, a la Gran Vida. I durant molts anys he anat vivint les incidències que hi ha hagut des de que fa cremar l'estació, des de que la van refer, des de que va la Generalitat de Catalunya se'n va fer càrrec, etcètera, etcètera. Jo pensava, en aquest moment, es parlava una miqueta, que hi havia una mica d'inquietud de que l'urbanisme de la zona, és el que hem comentat aquí, es pogués menjar una part del jardí, del pati aquest. Que jo suposo que això es va deixar de cantó, perquè seria una cosa absurda i ridícula, aquell espai, que és un espai que es necessita forçosament perquè la torre no pot estar encaixada sense un espai a fora. I jo d'això ni pensava que estava supersuperada. I ara resulta que vaig sentir que hi ha aquests senyors que tenen dubtes de que allò hi pugui haver alguna cosa. Llavors jo penso una cosa, per què no m'agradaria demanar-los a vostès que organitzin, potser és molt demanar, perquè vostè, jo demano que vostès treballin, no? Però que organitzin una reunió informativa a la Torreta, perquè tota la gent de la Torreta i la gent de l'entorn vull saber bé, i portin papers en com està urbanitzada tota la zona, inclús tots els caps de futbol i tal, perquè hi ha una confusió total, eh? Si volem anar a l'Ajuntament, jo ho he fet alguna vegada aquí al Consell del Districte, t'informen, eh? I li porten allà i tal. Però és que aquesta és una informació general, que sigui a la mateixa Torreta perquè tots els més afectats, i que sigui una reunió en la qual porteu les coses ben clares, ben clarificades. Que la gent ho pugui entendre, no solament tècnicament, perquè aquí el planar número 3, número 2, una cosa tècnica, una cosa que estigui ben a l'abast de tothom, que es vegi l'organització de la zona, i a partir de com ho veiem, potser sí que podrem veure que si es fereixen els interessos de la Torreta, ens puguem organitzar per demanar que es modifiqui l'urbanisme o el que sigui. Però l'espai aquell de la Torreta és una dependència total de l'espai cívic, eh? Això no quedi ben clar. I a més jo no sé per què s'ha posat en dubte això, perquè des de sempre s'ha utilitzat i ningú ha dit res. I ara no sé per què hi ha aquest dubte. Llavors jo us demano, per favor, a veure si podíeu organitzar aquesta reunió informativa que pogués ser extensa i ben clar, eh? Simplement això. Un altre, l'Àlex. Hola, bones, un altre cop. El primer és demanar potser una mica de flexibilitat, perquè vaig a respondre sobre les 22 hores que hi ha l'Albert, i jo crec que la lògica hauria estat jugadera, no? Perquè va lligar una cosa amb l'altra, no? I ara si no va una mica a les temps, però bueno, aquí estem. Llavors, respecte de les mesures que s'estan fent i que es van demanar, la primera és que van demanar el gener, no? A principi d'any, estem a juliol, crec, i de les 22 s'ha fet una. Doncs ara estem d'acord que hi ha molta bona voluntat, hi ha molts plans de fer-ne més i és una cosa que valorem molt positivament,
però de moment anem lents, vale? I crec que sou conscients i una mini estirada d'orella sempre va bé, no? Llavors, respecte de la nostra petició, mira, com ha estat rebuda per l'Ajuntament, en fem una valoració molt positiva, no? Estem contents que més de la meitat dels punts que demanaven, que vam demanar l'any passat i que hem demanat aquest any, es faran, o sigui que estem satisfets amb la feina feta, no? I llavors algunes puntualitzacions que veureu que són ràpides. La primera sobre el punt 11 que ha dit el company Albert, sobre la rampa que hauria de fer accessible al parc des de dalt, no? Comentar-vos que aquesta mesura és gratis per vosaltres perquè el caminet de darrere més la rampa, que són les mesures 3 i 4, crec, si no m'equivoco, fan que es pugui arribar en cadira de rodes des de la part alta fins al parc. Per tant, punt per vosaltres sense saber-lo, que és que a l'11 també es farà, no? No sé si ningú s'ha enterat de res, però crec que s'ha entès, no? Bàsicament una rampa que dèiem que no va per l'escala, no? Que és massa pendent, però asfaltar el camí que va des de Gessamí fins a Begònia i aplanar quatre escales que hi havia entrat, llavors aquell camí, en comptes de fer-se per la pendent, es fa vorejant i llavors ja serà accessible. Així que una mesura més per vosaltres. Per vosaltres, no, per tots i totes. L'altra és sobre l'espècie de crítica que ens has fet, Albert, sobre tornar a demanar coses que havíem pactat l'any passat, no? Bueno, el concepte pactar és un tant irònic perquè se'ns va posar sobre la taula estem a 14 de desembre, això ho accepteu tal com és o es perd els diners, això va passar. I nosaltres en aquell moment vam dir, bueno, preferim això al que hem demanat, però això no ens pararà per seguir demanant al final un carrer normal. Estem demanant que les nostres voreres siguin de vorera i no de formigó, no? Llavors, Albert, crec que estaria bé que m'utilitzessis això, que tot i que ho vam acceptar nosaltres, en aquella mateixa reunió vam dir que seguiríem lluitant per un paviment simplement estàndard a la ciutat. Que no se n'oblidi també, hi ha dues de les mesures que has comentat que eren problemes de privats, no? Això d'una banda és veritat, però també vull puntualitzar que no som tan rucs, diguem, de posar punts allà a resoldre de privats, perquè sí, ara m'explico, no? Els dos punts aquests en concret, és veritat que són actuacions que s'han de fer a llocs privats, però que nosaltres entenem que han estat causats per una acció de l'Ajuntament, no? En concret és una façana que tenia uns cables que es van arrencar en un moment donat i aquest arrencament de cables va malmetre la façana. Nosaltres entenem que en aquest veí aquest arreglo ja ha de fer l'Ajuntament, i el mateix amb els talussos de la part d'allà del parc, no? Nosaltres creiem que en el moment que es construeix aquell parc hi ha un corriment de terres que deixa aquests veïns desprotegits, no? Per tant, aclaria això, que les coses que demanem per a privats entenem que són conseqüències de males praxis de l'Ajuntament, i és aquesta la raó per què les demanem, no? No estem demanant al veí que se li va trencar la finestra, sinó coses que creiem que són de l'Ajuntament. Després, respecte del punt del solar, aquest del carrer Begònia, si no m'equivoco, que heu decidit tancar una tanca per la seva perillositat, no? Que té un pou a dins i està obert, aplaudir la tanca, però a la vegada demanar-vos que o bé obligueu al propietari o bé vosaltres mateixos netegeu aquell solar, no només netejar-lo momentàniament, sinó pues, cobrir-lo amb ciment o que sigui perquè no pugui allà créixer la herba que ara tancada pues encara serà pitjor, acumularà més porqueria, animals no agradables, etc. I l'última,
consideració és una de les mesures que van quedar pendents de l'any 2016, de l'any passat, que és la famosa zona verda del carrer d'Àlia, que no has comentat, que crec que vam incorporar, no?, en aquest nou document. I és, bueno, nosaltres, com en les mesures anteriors, vam demanar àrea verda d'aparcament al carrer d'Àlia per garantir que els veïns i veïnes del turó poguessin aparcar en aquelles places. És una mesura que vosaltres com a districte vau considerar adequada, que vau demanar un informe a BCM i BCM el va denegar, no? Un cop analitzat aquest informe vam detectar entre tots i totes bastantes falles i s'ha demanat una altra revaloració d'aquest informe, que creiem que és pertinent i que creiem que farà que al final tinguem la zona verda al carrer d'Àlia. I dit això, ja callo. Moltes gràcies. Bueno, Aurora Martínez, no vull parlar ara de 192. Volia parlar amb la senyora... Perdó, de les bicicletes. Jo justament volia una altra cosa de les bicicletes. A la Gran Via tenim una zona que és un carril bici, que va des de la plaça Espanya fins a la plaça Sarrià. Aquest tros, que està dient aquesta senyora, que molta gent va treballar a la zona judicial, jo porto normalment a la nena a les 7 i mitja a l'escola i em trobo que passa a una gran velocitat, dos o tres llums, però és que a més a l'altre costat que no hi ha carril bici, estan passant moltes bicicletes també a molta velocitat, fent moltes coses incíviques, a part de que l'espai és molt petit perquè moltes terres dels bars estan mal col·locades, estan ocupant més lloc del que les correspon, entre el poc lloc de les terrasses dels bars més el lloc d'aquestes bicicletes que passen d'aquesta manera és un perill per la gent que va caminant. Això és el que és les bicicletes, tant un costat com un altre. El costat que està el carril bici em sembla molt bé, però no respecten el semàfor, i l'altre costat, que no tindria en principi què passar, estan passant també a molta velocitat. Llavors també volia comentar, al parc de Font Florida, al costat, hi ha una plaça que em sembla que es diu Sara Bernat, em sembla que és. Sí, el trosset aquell. És un tros que normalment s'ocupa als parcs i jardins, i normalment a la zona de, bueno, a partir del mes de juny, no sé per què queda com molt abandonat. L'any passat van dir que no se feia perquè havien tingut un problema amb l'aigua, però queda la gespa, la deixen, es queda tot com molt deixat, no rega, aquella plaça queda com totalment abandonada a l'estiu, no sé per quin motiu. Seria una miqueta això de parcs i jardins, igual que també el parc de Font Florida, que no sé, últimament tampoc es poden els arbres i està tot com bastant deixat, el que és el parc. Seria la plaça aquesta que no sé per què no la deixen i no es rema, i el tema de les bicicletes, que, bueno, que un dia tindrem un discurs important, tant a un costat que tenen el carril i sobretot el tema de la regulació de les terrasses, que em sembla que moltes estan ocupant més lloc dels vianants que la zona que les corresponia. Moltes gràcies. Josep, hi havia una última aquí. De què? Sí. Hola, bona tarda. Em dic Àngels Tercedor, soc veïna del barri. Perdó. Primer, donar-vos les gràcies, perquè és la primera vegada en un consell. Àngels Tercedor. Àngels Tercedor. Donar-vos les gràcies perquè és la primera vegada que un consell de barri s'ha preocupat pel carrer Mèxic i fer gestions del gran problema que té el carrer Mèxic. És el punt que tenen vostès aquí. Aquest problema continua existint greu. Aquesta mateixa setmana comencen ja les discoteques dijous, divendres, dissabte i diumenge. Des del portal, des del carrer de Gran Via fins a Sant Fructuós, tots els portals estan plens de porqueria, de botellón, i els guardes jurats que hi ha a la discoteca no fan ni cas. Segon punt, el que aquestes dues senyores han dit de les bicicletes. Jo ja he tingut dos accidents amb bicicletes en aquests mateixos punts. La setmana passada
em van trencar quasi el braç, se'm van emportar el bolso. Crec que no sóc un suficient gran i que encara tinc la suficientment estabilitat i no la vaig poder evitar. I només volia dir aquests dos punts. Gràcies. Hi ha algun moment que vulgui més prendre la paraula? No? Sí, moltes gràcies per els comentaris. Està molt fluixet avui. Sí, sí, no està tot. No està tot, no, no. Espera, parla amb el... Sí, no, no, intento fer-ho així, que és com entrar la veu. Hola, bastant millor. Comentar ara, si sembla, perquè el tema de la Magòria, el tema de la Magòria ha sortit diverses vegades, potser podem fer uns minuts per dedicar on està. És un tema que es tracta moltíssim més, òbviament, i en específic tot el tema del canvi, de la modificació del PGM, del PEMU i de tot el que ve amb la Magòria des de la seva adquisició per part de l'Ajuntament de la peça de l'antiga estació i els dos blocs que quedaven de Can Batlló, és a dir, allò ara ja, gràcies a l'acord que vam tenir per desencallar el metro a la Marina i l'aportació de l'Ajuntament a la Generalitat, allò va passar a ser propietat municipal. Per nosaltres era molt bona notícia, perquè bueno, passava a ser de l'Ajuntament de Barcelona i perquè ens donava l'oportunitat de reprendre tota la part de demagògia als compromisos previs que n'hi havia. En realitat, nosaltres el que farem a partir d'ara és treballar un dibuix. Doncs si n'hi havia, ara no el tinc, però el gerent ara farà una intervenció. 11.000 metres quadrats d'esportiu, equipaments sanitaris, zona urbanitzable, zona verda, no? Doncs això ja li existia un compromís de quants metres estaven destinats a cada cosa. I nosaltres el que farem ara a partir de setembre és seure en una taula i aquí doncs, si el centre cívic o les usuàries, persones usuàries del centre cívic i volen participar en aquesta taula de treball per expressar també els seus interessos, sempre que coincideixin amb com està qualificat l'espai, quina és la destinació final i per tant aquí també prioritzant el bé comú de, o sigui, quines oportunitats ens ofereix aquell espai a un barri que no té equipaments esportius, que falten equipaments sanitaris, que n'hi ha una residència, vaja, n'hi ha diferents equipaments, el dibuix d'on anirà què és un dibuix que farem conjuntament i allà s'acabaran de definir, doncs, n'hi ha una reivindicació molt forta i així està dibuixat també del camp de futbol, del camp de futbol de la Magòria, que en el seu dia doncs, van sortir un munt d'equips a l'Energia i volen tornar i volen fer un camp i a tota una reivindicació que compartim, doncs allò s'haurà de dibuixar de manera doncs, que els edificis estiguin menys afectats, que si n'hi ha un espai infantil, doncs aquests temes és el que ara mateix hem de començar a treballar, però bàsicament el que ha passat és això, adquisició de terrenys per part de l'Ajuntament, treball conjunt amb el veïnat per fer una modificació de planejament general i ara, específicament a la part de la Magòria, el que s'ha de fer és dibuixar aquests terrenys. Es farà una taula de treball on òbviament també les entitats esportives estan liderant moltíssim i tenen moltíssimes ganes i estan doncs, fent molta pressió i amb ganes de recuperar aquest camp de futbol, estan la petanca, estan un munt d'entitats i n'hi ha moltes reivindicacions i allà s'haurà de decidir doncs, què beneficia el màxim número de persones, d'entitats, d'equips i en aquest procés és en el que estem. Com deia, també esteu convidadíssims, aquest és un tema que també de manera recurrent surt i li dediquem molt més temps al Consell de la Bordeta, però hi haurà diferents espais que podrem treballar en específic i on doncs, a través del conseller podeu sumar-vos per prioritzar, per donar doncs, la vostra posició davant del tema de l'ús veïnal del jardí. El setembre comencem a través de l'Albert per tenir la data i la composició de la taula perquè tampoc és una, o sigui, tindrà una lògica també de treball perquè puguem treballar i per tant... Ho dic per concretar una mica, ja. Sí, de fet, realment ha anat molt ràpid. A finals d'aquest any ja tindrem l'aprovació definitiva de la modificació PGM, que ha estat un treball que comença en l'anterior mandat, o sigui que ha estat moltíssima feina, la plataforma Can Batlló, el centre social, moltíssimes entitats treballant en aquest tema des de fa molt de temps. La novetat era que vam aconseguir que passés a ser propietat municipal, però aquest és un procés molt llarg i ara tenim l'oportunitat de fer a la memòria allò que decidim amb el veïnat
com a Ajuntament de Barcelona, perquè ja no seran terrenys de la Generalitat, sinó que han passat a ser municipals. Clar, nosaltres, i per respondre també a l'Ignacio una mica, quan parlem de bus de barri, potser no t'hem entès, perquè per nosaltres el 115 no era el bus de barri de Font de la Guàrdia, era el 115 i en la primera intervenció no ens havia quedat clara, ara ho comentàvem amb l'Albert, es refereix al 115, el 115 s'està treballant perquè amb la nova, amb el nou disseny del 91 el 115 té un paper molt important, bàsicament perquè no tinguin recorreguts que s'estan sobreposant i per donar-li uns millors serveis als diferents barris. S'estan fent diverses propostes doncs, per arribar a altres espais de la ciutat, més cap a Hospitalet. No sé si el Xavi vol explicar exactament com està. En tot cas, s'està dibuixant encara com quedarà el 91, on seran les parades, on arribarà, i aquí ens importava moltíssim, i així ho vam dir en el procés amb les àrees que estaven implicades, que el 115 jugava un paper i per tant el que ens deien els tècnics que estaven treballant era primer que acabem la nova xarxa de bus, després treballarem amb bus de barri. Nosaltres dèiem ja, però és que la nova xarxa de bus en el cas del 91 té molt a veure amb el 115 i per tant no podem dividir aquesta nova xarxa de bus, al final més o menys ens hem entès i estem en aquest procés. Quan plantegeu el tema de TMB com un ens extern, jo, vaja, insisteixo, sense TMB, que és qui opera i qui gestiona, jo no conduïm els autobusos, ara jo, vaja, el que opera, el que decideix, els tècnics que fan tot el tema de... té un nom tècnic, però vaja, els dibuixos de les parades, no sé quantos, quants minuts, el gir, és que són els tècnics de TMB i aquí doncs, és l'empresa que gestiona d'alguna manera. No són euros, ens hem entès molt bé durant aquest temps, sí que és cert que costa, que és un altre, bueno, un altre organisme i que tant de bo poguessin fer-ho directament des dels districtes, però és que és un equip tècnic especialitzat i són els que al final també operen i gestionen. El tema de l'espai de gent gran no estava aprovat en el pressupost, no seria mentida ara dir doncs ara ho tenim o podem fer-ho, però és cert que podem estudiar, doncs ara es posa sobre la taula una proposta, un local que està buit que ens podria servir, anem a mirar-ho i anem a treballar, perquè tampoc s'ha de la premsa, estava als inicis de mandat i ara ja estem aconseguint desencallar-ho i aconseguir doncs, recursos per aquest projecte o no sé, d'altres, però sí que el conseller indicava, doncs ara no és una cosa que estigués a... comptabilitzada a nivell de pressupost en aquests dos anys, però són idees endavant, no? amb molts dels projectes i si n'hi ha idees doncs les agafem i estudiem aquesta proposta que feia l'Ignacio en particular. El Xavi explicarà el tema dels cartells, que és qui s'ocupa, sobre l'espai memòria que passarà, ha sortit diverses vegades, que ens mirem el tema de les bicis, quan ens feu propostes molt concretes sempre és molt més fàcil, perquè a vegades surten doncs, els gossos o les bicis, però quan surten, i aquí doncs, això indiqueu, a Gran Via n'hi ha moments determinats perquè està relacionat amb horari laboral, o sigui, això ens ajuda moltíssim a després fer intervencions més concretes. En temes d'augment de neteja també s'estan fent campanyes específiques, no només quan arriba l'estiu, els mesos d'abans es reforça la neteja, però també s'estan fent campanyes específiques en temes de sensibilització. És un gran tema a Barcelona, com és el tema dels orins o de les relacions amb animals, és un gran tema, però sí que s'estan posant més esforços en intentar conscienciar a les empreses, a les botigues, als ciutadans, amb dos agents que estan caminant pel districte indicant, no? intentant doncs, millorar els comportaments incívics i també augmentar el número d'hores de neteja i intentant doncs, tenir un bon servei en temes de neteja. Igualment el tema de les rates, l'altre dia ho deia, amb la inversió que s'està fent prèvia a l'estiu, doncs un mira els números i diu, uau, la que hem de gastar, no? per intentar evitar les plagues de rates, ja, però és que és importantíssim, i barris com el nostre, i ho deia amb salut, és que mireu quina quantitat hi ha, però és que si sapiguéssiu l'incidència que té en barris al Font de la Guàrdia, doncs veureu que són diners ben invertits, fa ràbia, però ens agradaria invertir-ho en un casal de gent gran, però també doncs, són temes de salut. Lo de facilitar també estaria molt bé quan també tinguem els primers dibuixos, potser al mateix espai, intentar fer coses més visuals. Llavors aquesta idea també ens l'agafem perquè és cert que són la modificació a no sé quant, als 11.000 metres de tal, la privada, que també aquí entren temes d'habitatge públic, habitatge cooperatiu, habitatge privat, que són una campanya difícil i per tant pensarem també maneres més gràfiques d'anar comunicant què passa en aquell espai que cada setmana veiem com canvia.
Sobre les païs de participació, bé, jo, això, doncs, probablement el veí que ha fet l'esment no m'ha escoltat mai, però jo sí que defenso que els espais de participació han de tenir una mena de reglament de bones pràctiques i, òbviament, probablement pel fet des de la seva intervenció, vostè i jo no tenim la mateixa idea del que és un bon espai de participació. Per mi sí, perquè entès per la seva intervenció, repetir-se, monopolitzar les paraules, parlar 8 minuts quan ja s'ha dit la mateixa idea i repetir-se sobre la mateixa idea, això són males pràctiques. Aquest és un espai de participació conjunt i ha de ser un espai de qualitat, de cura per l'altre i el respecte. Això és el que jo entenc, no? I ja no parlo de la reforma horària, però sí crec que la gent que està aquí té responsabilitats a fer i hem de fer compatible els espais de participació amb la vida. Si sortim d'aquí a les 9:30, i no ho faig per mi perquè jo tinc molta pressa, això no crec que ho hagi sentit dir, que tinc molta pressa, probablement aquell dia puc tenir una cosa, però no és un tema de pressa, és un tema de convicció personal, que jo vull sopar a casa meva, però no per mi, és que vull que tothom, aquesta senyora probablement ha de fer el sopar, aquell senyor haurà de preparar pel casal d'estiu del seu nen, aquella persona, i crec que és de justícia que puguem estar tots fins al final, i no només les persones que no tenen responsabilitats de cura. Perquè al final què passa? Que els que s'acaben quedant, ens podem mirar les cares si ens quedéssim aquí fins a les 10 de la nit i veure el perfil. I si això és equitat en la participació, jo no estic d'acord. I això, aquestes són les normes que poso. Qui decideix l'horari de tancament? Jo poso el meu criteri, que és aquest. Jo crec que els espais de participació han de durar 2 hores, en casos excepcionals, 2 hores i mig, i òbviament sense deixar ningú sense intervenir. Passen en aquests espais és que ens repetim, ens tornem a repetir, torna a parlar la mateixa persona i per això tenim espais de reunions. Jo tinc reunions, comissions de seguiment, tinc diferents espais i l'último, hasta la hora que l'último decida. Me parece que també aquí podríem discrepar. L'Aurora, això, que manté el tema de bici, sí que quan ens donen temes concrets està molt bé perquè ens ajuda moltíssim. Ens mirem el tema de Terrassa, si a més és perillós perquè per temes de vianants, i passem nota, que avui també ens acompanya el gerent, en temes de neteja en el parc i la plaça que ha fet referència. També amb l'Àngels està treballant amb això. Amb altres espais de la ciutat també estem aconseguint més aliances amb els espais d'oci nocturn privat. No sempre és fàcil, no sempre es fan corresponsables, però és cert que nosaltres tenim una idea de Mèxic molt diferent al que és ara i estem intentant treballar també amb els aliats que estan fent altres activitats que pensem que és positiva per intentar doncs, donar més vida a aquelles que són positives, a veure si aconseguim també la ludoteca i les activitats que són negatives doncs, anar reduint progressivament. El Xavier ens explica el tema de qui posa els cartells. Perquè pateix jo, ja vaig. Ingeniero. Vale, vinga. Doncs, ostres, no, i que els cartells, efectivament, és un sistema que podem posar en dubte. El que passa és que el plafó... No, ja, és cert, no has dit en dubte. El tema de si un plafó informatiu ens permetria ser més efectius i el problema que tenim amb el plafó informatiu, que és el que us hem dit abans o ja hem comunicat a l'hora de l'acte, és que el passeig urbà no ens permet posar-lo. Si això fos un municipi a banda amb les normatives pròpies, ho podríem posar, però el passeig urbà, que és el que ordena a tota la ciutat com han de ser determinades qüestions, com això, com el posar aparells al carrer informatius, ens diu que no és una política que s'estigui fent a la ciutat de Barcelona i que no creu que ells tinguin un paper aquí. Per tant, seguirem insistint i traslladant aquesta inquietud que hi ha des de Font de la Guàrdia, no ens arriba des de cap altre lloc. També és veritat que potser particularitats com Font de la Guàrdia, que és com un poblet allà al recollidet, igual sí que un panell informatiu faria més servei i tindria sentit, però ho hem d'arribar a convèncer, en certa manera, a passeig urbà. Mentrestant, però, dic que els cartells amb la incorporació de l'ordre del dia, per exemple, ens han funcionat molt bé, tenim bastant d'afluència als cartells de barri i que, per tant, seria compatible amb la que vostè planteja i, en tot cas, seguirem per aquesta via. Pel que fa a una resposta relativa a la normativa de participació que feia el Paco, consultes vinculants.
Clar, sí, ens agradaria que hi hagués consultes vinculants, com ens agradaria que determinats espais de participació poguessin ser vinculants, però la normativa superior a la normativa de participació que estem aprovant aquí, o que estem exposant aquí, que anirà a aprovació al plenari de Casa Gran, doncs no pot fer-ho. La normativa de participació no pot ser, ho has de modificar la carta municipal de Barcelona, també ho has de modificar en reglament o normativa o llei d'àmbit autonòmic i inclús d'àmbit estatal. Tot això hauria de passar per plenaris de les corresponents administracions i hauríem de veure si per començar el plenari de l'Ajuntament de Barcelona tindria una correlació de forces suficientment àmplia per aprovar una característica d'aquest tipus, que vol dir que, doncs això, que una decisió en un procés participatiu o en una consulta pot ser vinculant. Nosaltres entenem que si està ben feta i hi ha suficient massa crítica com perquè li doni suport, no hi hauria cap plenari que la tiri enrere. Per tant, el que ha de fer és bons processos participatius amb les normes clares i transparents i aprovades com les que farem amb aquesta normativa, i a partir d'allí que cada grup agafi la responsabilitat per no tombar una decisió que s'ha pres de forma majoritària per part de la ciutadania. Sí, la regidora ho ha explicat tot respecte a Magòria. El mes de setembre confiem que tindrem un arquitecte que ens ajudi a dibuixar. Iniciarem el procés participatiu per definir l'ordenació volumètrica d'allò que ha aprovat la modificació de la Jagal. No em voldria repetir, allà hi ha previst equipaments dotacionals, equipaments assistencials i equipaments esportius. La manera com s'ordenaran en aquest espai de Magòria, i perquè us fa una idea, és des del CAP fins a Moianès i des de Corral fins a Gran Via, tota aquesta peça és una decisió que compartirem en un procés participatiu. A partir del setembre, quan tinguem un arquitecte que en aquest moment s'està contractant perquè ens ajudi a dibuixar. Sí, jo per acabar contestar la gent de Salvem Alturo, com sempre acertadament posaven els punts sobre les is. L'Àlex deia estem contents, però és que sou lents. Heu sigut lents? Sí, tens raó, som lents. No ho hem fet abans per una senzilla raó, perquè no teníem els diners per fer-ho. Fins que no hem trobat els 35.000 euros que us deia abans que val tot això, no ens hi hem pogut posar. Penseu que això és una partida pressupostària que no teníem preparada, que no teníem definida i que hem hagut de cercar aquests diners per fer-ho. Per això soc més lents del que ens agradaria. I també diu el que ja havíem demanat en l'anterior, Albert, no facis trampa, que això no... Vale, també t'ho compro, tens raó, però m'entendràs que és una qüestió de prioritzar. Si hi ha 22 punts i alguns que ja hem millorat anteriorment, tot i que no siguin perfectes i ens agradaria acabar de millorar més, però en tenim 17 altres en el qual no s'ha fet res, doncs preferim gastar els pocs diners i recursos que tenim en els 17 que no s'ha fet res que en els altres que no són perfectes, però ja hem millorat una mica. Pel que comentaves dels privats, tens raó, però també ets conscient i saps que des de l'administració ens és molt difícil poder apretar els privats perquè es facin responsables de lo seu o fins i tot ajudar-los, però al final no és competència nostra. I per acabar, el punt 19 que deies que nosaltres proposàvem de posar la brana, que demanàveu, evidentment, abans de posar la brana es netejarà i s'adequarà abans de prohibir l'accés. I finalment, el de l'àrea verda, saps que estem d'acord amb la vostra petició, no vam estar d'acord amb l'informe que va fer BCM negatiu per tal de posar l'àrea verda al carrer d'Àlia, així ho hem traslladat a BCM, en el sentit, escolteu, l'informe que heu fet denegant aquesta instal·lació d'àrea verda, torneu-vos a mirar amb una miqueta de carinyo perquè no ho veiem clar i sincerament estem esperant la seva resposta, encara no tenim resposta de BCM. Ara, vols parlar, oi? És que hi ha dos punts que no se m'han contestat. No sé si és que no se m'ha escoltat abans o què passa. He preguntat qui posa els cartells informatius del Consell de Barri, primera cosa,
I la segona és com està el tema de la sala d'estudis biblioteca. I això no se m'ha contestat. El primer, mira, vull entendre que ho posa el districte. Ja està. Però el segon no se m'ha contestat. Vale. Un apunt, el qui reparteix els cartells és el districte amb un contracte que té amb una entitat del nostre sector que és la que fa la canxa de cartells. I pel que fa a la ubicació d'una biblioteca, espai de gent gran, en fi, podem preguntar al Caixa Fòrum què tal li sembla que ens anem allí i ho fem, provem, provem a veure què tal. Crec que no em té desocupat, però provem. I en tot cas el que sí que tenim és el repte de trobar algun espai al barri del Pont de la Guàrdia on poder primer adquirir i per tant comprar algun tipus d'espai baix, espai suficientment gran per activitats d'aquest tipus que estem parlant, que reuneix o necessita unes característiques molt determinades, amb accessibilitat, amb, en fi, o sigui, no senzill, i per tant que permeti donar resposta a tot això. Bueno, estem treballant amb el tema de trobar-ho, o sigui, algú se li deixa algun lloc, més enllà del Caixa Fòrum, doncs, ho anem comentant i anem provant si és que hi ha la fórmula per fer-ho. Vale. Em sembla que s'ha donat contesta a tothom. Bé, moltes gràcies i fins la propera. Bon estiu. I bon estiu.